Arròs Montsià patrocina aquest espai. I arribem ja a l'espai del temps amb el nostre company Albert Pasqual. Bona tarda. Bona tarda, Cinta. Avui comencem amb imatges de l'incendi d'ahir a Lledó, a Terol, però ja en aquest cas hem vistes des de, del Tebre. Aquí es podia veure el fum com arribava a la costa, al litoral de les Terres de l'Ebre, impulsat per aquest vent de mestral que ha bufat forts fins pràcticament primeres hores del matí. Un matí que ha començat en ambient ben assolellat a la ciutat de Tortosa, en alguns núvols. Hem tingut una miqueta de cella esta matinada i ja amb el pas de les hores el cel pràcticament ha estat ras, un cel ras que serà la tònica dominant en les properes hores. Temperatures avui que s'han enfilat a valors de 27 graus i mitja a Tortosa, 25 i mitja a Ginestar, 25 a Deltebre o 21 a Horta de Sant Joan, en unes mínimes ja molt suaus. Ja comencem a pensar en retirar la roba d'hivern al llit. 14 graus i mitja de mínima a Tortosa, 14 a Deltebre, 11 i mitja a Ginestar, 9 a Horta de Sant Joan. Previsió per demà, on parlarem en general l'ambient assolellat a les 4 comarques i durant tot el dia vent de mestral que bufarà de caràcter fluix amb algun cop moderat al matí, per la tarda girarà la component sud, es podria reforçar una mica també. La mar passarà de marejol a la maró, per tant, s'incrementarà una mica el mal estat de la mar. Temperatures mínimes que es mantindran semblants a les avui, les màximes podrien pujar una miqueta i situant-se en valors de 9 de 27 graus al centre de les Terres de l'Ebre, Benifallet, Mora d'Ebre, 25 i 26 cap a la Terra Alta i entre 23 i 24 a la comarca del Montsià. I ja l'abans de previsió per al cap de setmana, on parlarem en general d'ambient tranquil, alguns intervals nuvolosos, poc importants, núvols alts, tant divendres com dissabte, potser més compactes la jornada del diumenge, i hi ha unes temperatures que, això sí, a finals de setmana tindríem una petita davallada de temperatures. Molt bé, gràcies, Albert. Fins demà. Fins demà.